Aquest poema l'hem musicat sobre la forma d'una albada de l'Horta de València. Aquest poema és molt especial perquè explica, el poeta explica la mort de la seva filla petita, la seva filla de pocs mesos, i expressa com ell la veu, com ell veu la seva mort i la seva filla. És que és molt bon. Del taronger.